totes aquelles comunitats de veïns que han volgut eliminar barreres arquitectòniques perquè les persones majors o les persones amb dependència puguin accedir a casa seva, tinguin més facilitat d'accedir a casa seva, s'han invertit uns 800.000 euros. No? Això és importantíssim dins la nostra línia d'afavorir que les persones majors i les persones amb dependència estiguin al màxim temps a casa seva, no? Que anar a un centre de dia o anar a una residència sigui de les darreres alternatives.